Barcelona torna a acollir el 21 i el 22 de novembre un esdeveniment relacionat amb el sector dels mòbils, el Mobile Forum Conference, enfocat a l'empresa i amb l'objectiu de dinamitzar la indústria de les aplicacions mòbils. Esdeveniments com el del Mobile Forum el que ajuden és d'alguna manera a incentivar que cada cop més les nostres empreses, la nostra indústria, facin i desenvolupin aplicacions sobre la mobilitat. Cada cop més la nostra administració ha de ser una administració mòbil i, per tant, volem posar tot el focus i tot l'esforç en que hi hagi iniciatives privades que ens ajudin a assolir aquest objectiu. El Mobile Forum Conference compta amb la participació de diferents emprenedors tecnològics i a través de les jornades de conferències es busca potenciar les sinergies entre unes empreses que cada cop són més claus en l'economia de la ciutat. La mobilitat en si és un factor que ens ajudarà a crear més ocupació, que ens ajudarà a traccionar noves iniciatives i alhora, per nosaltres és vital, és que les noves aplicacions que generem siguem capaços de generar una ciutat on sigui molt més fàcil fer-hi negoci i, per tant, incorpori la capacitat de que empreses de fora puguin invertir a casa nostra. Aquest esdeveniment és també una ocasió per a que els emprenedors coneguin les darreres novetats en l'àmbit dels mòbils.